anomenada Plaza España, que se va aprovar en el ple del passat mes de setembre i que avui, pues, oficialment, fem la inauguració per a que a partir d'avui tots els ciutadans de Vinaròs, en la inauguració de la placa que a continuació descobrirem, sàpiguen que este nou espai ja porta el nom del nostre país. Ho hem volgut fer avui, el dia de la Festa Nacional, el dia de la Hispanitat, perquè pensem que era el moment adequat també per a aprofitar i recordar, pues, que formem part d'un mateix projecte comú que s'anomena Espanya i que té encara, pues, molt de futur i molt de recorregut, al igual que té molt de passat. Per tant, volíem fer este senzill acte, però bueno, donar-li la importància que se mereix, perquè realment el projecte, com repeteixo, d'Espanya, és un projecte que ens uneix a tots, en la nostra pluralitat de les diferents comunitats autònomes, però aquesta és la plaça de tots els espanyols, per tant, de tots els vinarossens i de tots els valencians. Moltes gràcies a tots i anem a descobrir la placa immediatament. Gràcies.